La festa d'aquest any de Santa Teresa de Jesús té una nota pròpia, que és la celebració dels 50 anys de la proclamació de Santa Teresa de Jesús com a doctora de l'Església. Va ser el 27 de setembre de l'any 1970 quan Sant Pau VI la va declarar doctora de l'Església Universal. I era just que fos així, perquè la seva doctrina, el que ella expressa en les seves obres i el que ella va ensenyar i va dir, té una saviesa profunda del misteri cristià. És això el que és propi dels doctors de l'Església, aquells que, per obra de l'Esperit, el que fa és que el misteri cristià l'expressen amb una saviesa nova i profunda que ajuda a tots els membres de l'Església a entrar-hi encara més i a aprofundir i a viure millor el que és l'Evangeli de Jesucrist. També perquè la seva doctrina havia fet i fa, des del segle XVI que ella va viure i va escriure, fins ara, és un servei en tots els nivells de l'Església, tant aquells que volen avançar en el camí de la perfecció, com també aquells que s'inicien en la vida cristiana, tant contemplatius com persones de vida activa. Solament vull fer present a dues persones de principis del segle passat que ells es van trobar amb Santa Teresa en el moment que ells anaven discernint la fe, si el Senyor descobrint la fe cristiana. Una és Edith Stein, que venint del judaïsme i de l'agnosticisme, una nit llegint les obres de Santa Teresa, la vida de Santa Teresa, aquesta obra, va dir: aquesta és la veritat. I es va decidir a acollir el do de ser cristiana en l'Església Catòlica. També Carles de Foucault, aquell que el papa en l'encíclica Fratelli Tutti que ens ha ofert, acaba parlant d'ell, dient que és el germà universal. També el seu inici, descobriment de la fe, també té un paper molt important, Santa Teresa, i ell també es mostra com enamorat de Santa Teresa i com a mestra en el seu camí de lliurament al Senyor. No solament això en el passat, sinó que podem dir que Santa Teresa és actual, ben actual, i il·lumina el nostre camí de fe, de tantes persones que tenen devoció vers ella, que llegeixen les seves obres, i una expressió clara, evident, és aquesta comunitat viva de germanes que volen seguir les petjades de Santa Teresa en aquest Carmel de Carmelites Descalces de la ciutat de Vic. Sant Pau VI, quan en l'homilia, expressant el dia aquest de la declaració, de la proclamació de Teresa de Jesús com a doctora de l'Església, ell diu: què és això de declarar a Santa Teresa doctora de l'Església? Què és això? I ell diu: és un acte que vol ser intencionalment lluminós. I aleshores diu: com ho podem expressar, això? I posa una imatge simbòlica per entendre què vol dir això de la declaració de doctora de l'Església. És com encendre un llum, una llàntia, davant la humil i majestuosa figura de la santa. Un llum encès que il·lumina la santa i també que ens il·lumina a nosaltres. Il·lumina a la santa, deia ell, il·lumina dient-nos ben clarament, una vegada més, la seva santedat de vida. Ella va ser canonitzada l'any 1622, amb altres 3 espanyols i un italià, Sant Felip Neri. És la seva vida santa la que s'expressa amb el doctor de l'Església, una doctora de l'Església en aquest cas, però també i sobretot el que remarca és aquella eminència de la seva doctrina. Doctrina eminent és la que trobem en Santa Teresa. Eminent per la veritat que expressa. Tota la seva obra, i també que és la humilitat, diu andar en veritat, és aquesta veritat de Crist la que reflexa, la que es manifesta en tota la seva obra. Recordant el que he dit d'Edith Stein,
ella va dir: aquesta és la veritat. És Crist el que es manifesta en les seves obres. I també es manifesta en la seva doctrina aquella fidelitat a la fe catòlica. En un moment en què hi havia tanta convulsió a Europa, tot el problema de molts decans de Sirena, d'altres esperits més il·luminats, d'il·luminismes, i altres pensant-se que podien transformar l'Església allunyant-se de la veritat i la tradició de l'Església, ella es manté ben fidel a la fe catòlica, sempre en la que expressa i en la seva vida. Va dient: muero hija de la Iglesia. I també perquè la seva doctrina és de molta utilitat per a la formació de les ànimes en el camí de la perfecció, en el camí del seguiment de Crist, en el camí de la veritable pregària, de la pregària profunda, de la pregària que és entrar en el misteri de Déu i que sempre, com acaba ella dient, el que vol el Senyor són obres, obres. No ens aparta de la caritat, el que és el contacte amb el Senyor, el que és el poder estar amb el Senyor. I us vull preguntar: i d'on prové aquesta saviesa? Saviesa que en la primera lectura expressàvem: vaig demanar l'esperit de saviesa i em fou concedit. On és la saviesa que ha rebut Santa Teresa? Evidentment que en el que es veu en la seva obra, tal com escriu, i també en les formes com resol les qüestions i en la seva capacitat que manifesta en la reformadora i en fundant tots aquells monestirs en aquells anys intensos, es manifesta la intel·ligència que ella tenia com a do de Déu. Però al mateix temps es manifesta aquella formació cultural que ella va rebre, la que era possible en aquella època, amb una noia i una jove. Però també una persona que llegia. Unes lectures l'apartaven, deia ella, del camí de l'autenticitat, i també altres que l'aproximaven més i més al misteri de Déu. També va tractar amb bons mestres i sabia discernir quins eren aquells que de veritat eren autèntics mestres. També la seva sensibilitat, sobretot femenina, i la capacitat de captar les qüestions, el seu treball, la seva ascesis, la seva meditació contínua de la paraula, la pregària intensa durant molts anys, potser anys de foscor i de perill, però ella continuava pregant sempre i meditant la paraula de Déu. Però tot això és poc davant d'aquesta saviesa, sense que és aquesta acció de l'Esperit Sant en el seu cor, amb aquesta realitat, aquest do de mística que el Senyor li va donar, de contacte amb el Senyor i com a expressió màxima aquell cor traspassat, resverberat, que expressem d'aquest contacte amb el Senyor. I sobretot, al meu entendre, la seva doctrina és eminent perquè està molt lligada a la vida. Ella no fa teories, expressa el que ha viscut i vol que el que ella escriu i ensenya sigui també per a vida dels que és persones que llegeixin, que ella escrivia, moltes vegades escrivia també per obediència als seus superiors. Per tot això, Santa Teresa és mare i mestra de les persones espirituals i ella és gran mestra d'oració. I ara, aquell llum encès també ens il·lumina a nosaltres. Què ens pot dir Santa Teresa, aquest doctorat de Santa Teresa? La primera cosa és, com he dit, acabo de dir, és mestra d'oració. El seu missatge fonamental és el missatge de l'oració i ens arriba a nosaltres, fills de l'Església, en aquesta hora concreta que ens pertoca de viure. Ja no és un temps que es pugui ser cristià perquè molta gent és cristiana, perquè l'ambient és cristià, perquè la cultura és cristiana. Ja no és possible veure així. Solament és possible ser cristià des de l'opció pel Senyor. Solament es pot ser cristià en aquest món nostre si som capaços de viure amb passió aquest temps que Déu ens ha donat. No amb queixes, sinó amb passió. És a dir,
amb un amor apassionat al Senyor i un amor apassionat també a tota persona perquè és fill de Déu. Sense això no es pot ser cristià en aquest temps. I per això és fonamental, és la condició sine qua non, és a dir, sense la qual no és possible ser cristià si no hi ha pregària en la nostra vida, en el nostre cor. I en això, Santa Teresa, repeteixo, és mestra d'oració. Ella ens diu, ens exhorta a comprendre això tan important, diu, el gran bien que hace Dios a un alma que la dispone para hacer oración con voluntad, que no es otra cosa, oración mental a mi parecer, sino tratar de amistad, estando muchas veces tratando a solas con quien sabemos nos ama. La pregària com a tracte d'amistat con quien sabemos nos ama. Si en la nostra vida no hi ha aquesta pregària trobada amb el Senyor, encara que el nostre cor es rebel·li per algunes coses, però el tracte d'amistat sempre amb el Senyor, amb el cor obert, deixant que la seva paraula ens arribi a nosaltres i que el nostre cor també s'expressi tal com és davant del Senyor. És a dir, una pregària de cor a cor. Sense això no és possible ser cristià enmig del nostre món. Santa Teresa, doctora de l'Església, és per a nosaltres mestra d'oració. I també una altra cosa, al meu entendre, per aplicar-ho. És la primera dona a la que se li va donar el títol de doctora, l'any 1970. El diumenge següent es donava també Santa Caterina de Siena, i l'any 1997 una filla de Santa Teresa de l'Infant Jesús, Teresa de Lisieux, i la darrera, l'any 2012, el papa Benet XVI, Hildegarda de Vigen, l'any 2012. Fins a aquell moment costava d'entendre que una dona pogués ser doctora de l'Església. Per tant, no se li va donar a pesar de ser dona, aquesta és la gran realitat, sinó se li va donar en la seva feminitat. El seu geni de dona és inclòs en el doctorat de Santa Teresa. També, amb això, ens ha d'il·luminar a nosaltres entendre el paper de la dona en l'Església i en el món. Aquesta autèntica feminitat que el Senyor, aquest do de ser dona que ha donat als que sou dones en aquest sentit, us ha donat el Senyor aquest do, és un do del Senyor que heu d'acollir i heu de viure en tot el que és, en dues realitats fonamentals, la maternitat i la fecunditat. És aquesta realitat també de lluita en aquest món nostre en el qual apareixen aquestes ideologies feministes que tenen una base marxista que el que posen sempre és l'odi i la lluita entre homes i dones, és això el que vol ser la divisió pròpia també del maligne. La dona en l'Església i en el món ha de viure aquest gran do, aportant el do que el Senyor us ha donat en aquesta feminitat, el do femení, del geni femení, per aportar-lo a l'Església i al món. I una altra imatge que us vull portar és la que aporta Sant Enric d'Ossó i Cervelló, un sacerdot tortosí, al segle XIX, que era un enamorat de Santa Teresa. Enamorat de Santa Teresa. No entenia la seva fe cristiana sense referència constant a Santa Teresa. Ell és el fundador de la companyia Santa Teresa de Jesús, volia dones com Teresa en el món de l'educació. I ell és dels abanderats o dels adalits o dels capitans que en aquell moment lluitaven perquè fos declarada doctora de l'Església, amb un desig i una cosa concreta. A la diòcesi de Tortosa, les imatges de Santa Teresa sempre porten un birret de doctores. La meva imatge, la que tinc com a imatge de Santa Teresa, sempre és la de Teresa de Jesús amb el birret de doctora. Però és tota influència de Sant Enric d'Ossó. I Enric d'Ossó
tenia aquest desig gran que Santa Teresa fos declarada doctora de l'Església, el que hem dit per l'exquisida doctrina, per la santedat i doctrina autèntica, que per a ell era celestial, divina, catòlica, vertadera, infosa per Déu. I aleshores ell convida en un dels seus articles a mirar una imatge de Santa Teresa, que ell admira, i que també us convido a que la imagineu, en què ell diu que Santa Teresa és la nova Dèbora, aquella jutgessa del poble d'Israel que va portar la victòria al poble d'Israel. I és una imatge de Santa Teresa, ella diu del Serafí del Carmel, que amb l'esquerra enarbora una blanca bandera amb una divisa orlada amb raig d'or que posa aquestes lletres: Visca Jesús. I amb la dreta, convidant a avançar, anima els seus fills a seguir-la en aquesta noble empresa de que Jesús sigui el rei del món i Jesús sigui aquell que és el mestre i el senyor de la humanitat. I apareix la Santa Teresa coronada en la seva testa del birret de doctora i vestida com a tal, com el que és, com a doctora. I la seva, diu ell, mirada penetrant i animosa atreu els cors més freds al seu seguiment. I nosaltres també volem acollir aquesta invitació de Santa Teresa en aquesta imatge per ser també d'aquests que enmig del món vulguin que Jesús sigui el rei del món. Ella deia, visca Jesús, i Enric d'Ossó deia, tot per a Jesús, tot per a Jesús. També volem ser nosaltres d'aquestos? Volem ser d'aquells que acollim la invitació de Santa Teresa a que enmig del món cerquem els interessos de Jesús, volem que ell regni en tots els cors. Volem. És aquesta la invitació que avui, commemorant aquest doctorat de Santa Teresa, ens fa el Senyor per mitjà d'ella. Que posem a Jesús com a centre dels nostres cors, com a centre del nostre món.